Dilluns 20 de març del 2023. Falten 34 dies per Sant Jordi. Sant Jordi, per mi, és un dels dies més bonics de l'any i tot i no tenir res preparat, tenia ganes de muntar una parada de Sant Jordi, ja que justament queia en diumenge. Amb il·lusió de fer alguna cosa, sense saber exactament què, vaig pensar que la millor solució era fer i regalar punts de llibre del projecte. De quin projecte parlo? Aquest que faig dels relats curts en vídeo, és a dir, els anomenats videorelats. Però fer una taula només amb punts de llibre quedava una mica soso, no? I a un mes de diferència aproximadament per Sant Jordi era impossible fer un llibre, encara que ja tenia els textos fets, els del relat d'aquest projecte, només feia falta ajuntar-los, fer una maquetació ben maca i fer un llibre i confiar que la impremta o l'empresa de transport fossin puntuals. Massa feina. Millor fer-ho diferent. Però com? I ho tindria just a temps per Sant Jordi? Ho voleu saber? Doncs acompanyeu-me en aquesta aventura. Dimarts 21 de març del 2023. El dia 21 vaig començar a treballar amb la coberta del que volia que fos el llibre. Volia fer que el disseny de la coberta fos adaptable, és a dir, que el mateix dibuix pogués servir com a punt de llibre. És a dir, encara no havia començat, quan he explicat allò d'abans encara no tenia res, només eren idees. Per fer la coberta vaig aprofitar el dibuix del logotip d'aquest projecte. Il·lustració. En una rodona de color gris sobresurt un noi, en Richie, que agafa un llibre obert, de color verd. Té el cabell marró i porta ulleres. La samarreta que porta és de color groc. Aquesta és la descripció del dibuix del logotip. El que vaig fer va ser treure la rodona i vaig fer una espècie de coberta, i dic espècie ja que va quedar molt malament. Aviam si tinc una imatge i intento descriure-la. És una espècie de... El personatge que travessa un portal, els peus estan a baix, el text està inclinat i diu, els contes d'en Richie està inclinat, però hi ha tres colors, com tres portals de color verd, un és el títol, l'altre hi ha el personatge d'en Richie en una espècie de romba o així, i a l'altra romba surten els peus. I els altres colors són diferents tons de blau. Així que en vaig fer un altre que quedava molt millor. Aquest cop sí, en versió punt de llibre, ja que era impossible fer una coberta amb això, perquè la mida ja l'havia centrat per fer el punt de llibre i no quedava bé per fer la coberta. Ara procedeixo a llegir el text alternatiu que vaig escriure a Twitter quan vaig penjar-ne la imatge dels punts de llibre. Un full amb 8 punts de llibre amb dissenys similars. Tots els punts de llibre surten Richie de dibuix, de cintura cap amunt, cabell marró, porta ulleres, samarreta groga i agafa un llibre de color verd. A dalt del cap, unes bombolles que van pujant cap amunt. On a dalt hi ha una bafarada on diu els contes d'en Richie. Les bombolles fan siga-saga, algunes de manera diferent. Ara descriuré les diferències d'en Richie de cada punt. 1. Agafa un llibre amb les dues mans, se li veu la boca. 2. El llibre li tapa la boca, té el cap inclinat cap a l'esquerra. 3. Agafa el llibre amb una mà, mig caigut, l'altra mà l'aixeca per saludar. 4. El llibre li tapa la boca, té el cap inclinat cap a la dreta. 5. Cap girat cap a l'esquerra, se li veu la boca. 6. Cap girat a la dreta, se li veu la boca. 7. Cap recte però mig amagat, se li veu la part de dalt de la cara, nas i ulls. 8. Igual que l'anterior, canvia les bombolles de direcció, siga-saga invers. El fons és de diferents tons de blau.
Aquella versió em va fer obrir els ulls. Si el títol estava dins d'una bafarada en forma de còmic, si faig un llibre normal quedaria massa ensupit, així que vaig agafar la mateixa idea i vaig començar a treballar-hi. Aquell mateix 21 de març vaig estar aproximadament 2 hores i 40 minuts treballant amb el que finalment vaig decidir que en seria un fanzine. I així és com estava quedant. Us ho explico. Un cop s'acaba un relat, apareix en Richie en dibuix, agafant el llibre. Però què passa si el relat és més llarg? Doncs la bafarada continua a la següent pàgina, fins que arriba a l'última pàgina del relat. I tatxant, perquè allà es veu el personatge. Això indica que el relat s'ha acabat. D'aquesta forma, el títol, en format còmic, i dins de la bafarada tenien sentit. Va ser precisament això que va fer que pensés que no era pas un llibre, sinó un fanzine. Un fanzine, per si no ho sabeu, un fanzine és una espècie de quadernet de poques pàgines. Normalment va grapat pel centre, però jo no sabia com grapar-ho, així que tenia un problema. Dimecres 22 de març del 2023. Falten 32 dies per Sant Jordi. Vaig estar treballant a l'ordinador fent el fanzine aproximadament un total de 21 hores. No totes seguides. Vaig treballar-hi del 21 al 28. Això sí, dies seguits. Sent el dia 22 el dia que vaig treballar més hores. M'hi vaig dedicar unes 6 hores i 50 minuts. I el dia que vaig fer menys hores va ser el divendres 24, que vaig estar aproximadament 35 minuts. Aquell mateix dia 22 vaig demanar el permís per la parada de Sant Jordi. Ho vaig demanar per la tarda. La meva intenció era anar-hi amb companyia. Si m'hi vaig animar a fer tot això va ser perquè sabia que no hi aniria sol. Jo ho vaig demanar per la tarda, els meus amics ho van demanar pel matí, estàvem a un carrer més enllà. No sé exactament quin dia va ser, però vaig trobar la solució. La solució de que el fanzine pogués anar grapat. Bé, no vaig trobar la solució perquè pogués anar grapat, vaig trobar una solució. Vaig fer que el fanzine anés cosit. Però encara hi havia molta feina per fer, imprimir i comprovar si tot era correcte, fer-ne les còpies corresponents i cosir-les. Les còpies les vaig fer a una papereria del barri. Al principi tardava uns 30 minuts aproximadament per cosir cada exemplar, però quan ja en portava uns quants, ja vaig passar a fer-los en 15 minuts, ja que ja tenia experiència. Així que vaig estar cosint durant uns quants dies. Dimecres 19 d'abril del 2023. Falten 4 dies per Sant Jordi. I és el dia que vaig acabar les còpies que volia portar a la parada. I en va sortir això, aquest fanzine, un fanzine de 10 relats i 24 pàgines. Però el vídeo no acaba aquí. Volia portar més coses per Sant Jordi. Una manualitat que vaig fer d'un drac que es transforma en rosa i que vaig estar fent alguns dies dels que mentre feia el fanzine també feia això. Una manualitat que em vaig inventar fa temps i que vaig animar en stop motion també fa temps. El cas és que l'amiga que us parlava abans em va dir que segurament no es podien portar manualitats de drac. Així que se'm va ocórrer una altra idea. Fer un altre fanzine. Dilluns 10 d'abril de 2023. Falten 13 dies per Sant Jordi. Faltaven 13 dies per Sant Jordi i se'm va ocórrer fer un altre fanzine. Sí, aquell dia que faltaven just 13 dies per Sant Jordi vaig començar a escriure el relat per un nou fanzine. Però si el vaig aconseguir fer o no i tota la història us ho explicaré en un altre vídeo. Fins aviat!